Avui els que us volem presentar és una figura nova que incorporem aquest any com una novetat, que són els col·laboradors ciutadans. Això del col·laborador, jo sempre m'agrada fer una prèvia, explicar que diferenciem els voluntaris dels col·laboradors en el sentit que un voluntari sempre treballa en el marc d'una associació, és a dir, una persona que participa a les festes doncs, treballant a dintre d'una penya o treballant fent la seva feina a dintre d'una entitat, això és un voluntari d'aquella entitat. I en canvi el col·laborador és la figura d'aquell ciutadà que puntualment té ganes d'ajudar-nos a participar, de fer unes festes més lluïdes, amb fets puntuals que tot seguit us explicarem amb més detall. I aquesta és una novetat que introduïm. La figura del col·laborador ciutadà ja la tenim treballant per Lluèrnia, la tenim treballant per la recapta d'aliments o la tenim amb la Trail Walker, és a dir, són persones que puntualment es dediquen un dia o durant dos dies doncs, a ajudar la ciutat, a ajudar amb una causa concreta. La idea és una mica el que ha explicat en Pep, explicar-vos també que aquesta figura del col·laborador, com deia ell, el tenim a diferents actes, això també sorgeix, com ja sabeu, del pla d'inclusió i cohesió social que té Olot. Olot té aquest pla d'inclusió i cohesió fins al 2019 i una de les línies que treballem doncs, és això, no? Crear perfils de participació ciutadana doncs, perquè tothom se senti inclòs a la ciutat. Aquest any a les festes d'altura, igual que us deia en Pep, que hem fet col·laboracions, o estem gestionant les col·laboracions a Trail Walker, a Gran Recapte, Marató de Sang i tots els actes que ha concretat ell, bueno, pensàvem que les festes d'altura també és un acte de ciutat prou important com per incorporar aquesta figura, no? El que es pretén bàsicament amb aquesta figura del col·laborador a les festes d'altura és possibilitar doncs, que si hi ha persones que quan van a les festes diuen, ostres, a mi em faria il·lusió, no? Que tenen aquesta inquietud de dir, a mi m'agradaria donar un cop de mà, m'agradaria veure els actes des de dins, però potser no poden agafar el compromís d'estar en una comissió de festes durant tot l'any, no? És aquesta allò de voluntari o col·laborador, doncs, que com a mínim aquell dia bueno, ajudin a fer possible, no? Aquestes persones inquietes que volen assumir aquest compromís durant la setmana de les festes. No es demana la col·laboració durant tots els actes, perquè jo em sembla que ni la pròpia comissió aguantaríem de les 7 del matí a les 7 del matí de l'endemà, sinó que ara us explicarem quins actes concrets es demana col·laboració ciutadana, perquè, com deia en Pep, hi ha molts actes que ja els organitzen entitats, per tant, bueno, són coses molt puntuals que després veureu en el formulari que presentarem també, no? També la idea aquesta d'ampliar els espais de participació també que també amplia la diversitat de persones que poden participar a les festes d'altura, no? Si hi ha diferents perfils de participació i diferents perfils de persones a la ciutat, doncs, bueno, hem intentat lligar aquestes dues vessants. Quines condicions, o podeu preguntar, quin perfil han de tenir els col·laboradors? En principi l'únic que es demana és que siguin persones majors de 18 anys, perquè entenem que menors de 18 anys han de venir acompanyats amb una autorització i dèiem, bueno, tampoc són actes que, bueno, que ens interessa més arribar a persones majors de 18 anys, però igual que us dic 18, us puc dir 60, vull dir que no hi ha una edat. Veurem també després la gent quan entri al formulari o quan us expliqui quins actes, bueno, suposo que la gent també veurà si té el perfil o no per col·laborar-hi, però la idea és majors de 18 anys i perfil de qui vulgui. Perfil de qui vulgui, estic pensant també en persones que puguin tenir diversitats funcionals, que a vegades hi ha gent que diu, ostres, no, que jo tinc una mancança, no podré fer segons què. Bueno, precisament la inclusió parla d'això, no? D'intentar que qualsevol persona que tingui ganes de participar en un acte i s'ofereixi, doncs ho pugui fer. Per tant, miraríem també bueno, que no posem límits a ningú, no? Bueno, us explico una mica quins actes hem pensat com accedir a fer de col·laborador. Val? Si hi ha una persona que està interessada en fer de col·laborador o col·laboradora, el primer que haurà de fer és omplir un formulari que és molt senzillet, que ho veieu aquí, està fet amb el plan de mail super senzillet, d'aquests de clico, ja m'ha sortit, no haig d'escriure gaire. Bàsicament el que es demanen són bueno, les dades personals, nom i cognom, el DNI o NIE, en cas que sigui persona d'origen estranger que no té la nacionalitat. Després es demana un telèfon de contacte, un correu electrònic i més avall veureu que hi ha totes les opcions de les activitats que poden col·laborar. Val? Aquestes opcions estan molt detallades, és a dir, aquí ja els hi posem el dia, l'acte i l'hora. Per tant, la persona que vulgui col·laborar només ha de clicar l'opció que li vagi bé col·laborar. Poden clicar més d'una opció, és a dir, tampoc limitem algú si li ve de gust venir a col·laborar dos actes, doncs que vingui dos actes, nosaltres encantats de la vida. Val? No és allò que dius només pots venir a un. Val?
Algun exemple, per exemple, tot el tema de cercaviles. La cercavila inicial del primer dia, que com que heu vingut tot segur a la cercavila, ja sabeu el que és l'IA allà. Llavors, bueno, la idea és que aquests col·laboradors puguin fer una mica les tasques d'ajudar a la comissió a controlar aquest espai de cercavila. No? Tema que passa a vegades en aquests espais, doncs que hi ha unes cadires reservades per gent gran o persones amb diversitat funcional, hi ha gent que les ocupa. I has d'estar allà dient, ostres, doncs, bueno, si dic alguna cosa, diguem-ho. Doncs bueno, que respecti una mica que tothom hi estigui bé. No? La funció del col·laborador jo sempre penso que és el benestar de les persones. Per tant, vens a col·laborar amb unes festes per gaudir-les tu, però també per col·laborar a que en gaudeixi tothom. Per tant, les feines serien molt aquestes. Tema de facilitar l'espai de zona de ball en els balls dels gegants. Bueno, us explico una mica detalladament. Els espais serien la cercavila inicial del primer dia, val? Que això seria el dimecres, dia 7, de 5 a 8 del vespre, l'hora ben bé de la cercavila. Després hi haurien els dos balls de gegants a la plaça Major, que són el dijous dia 8 al matí, i el diumenge dia 11 també al matí. Hi hauria el tema de la cercavila de faràndula infantil, també acompanyant els nanos a fer tota aquesta cercavila. Després hi hauria el tema del campionat de truc, també hi ha el dissabte i el divendres, si no dic malament, que es fa el campionat de truc, doncs també col·laborar en organitzar aquest espai de campionat. I després el tema del ball de les espelmes, que es fa l'últim dia al vespre, doncs també, no?, la feina de repartir les espelmes i tot aquest tipus de feines. És a dir, no s'està demanant que muntin l'acte, que tothom ho tingui clar, perquè vas dir, bueno, sí, ara què? Falta... No, s'està demanant que donguin un suport, que donguin una més a més, a dir, ostres, si són 7-8 persones la comissió de festes, doncs bueno, si els col·laboradors s'hi afegeixen, tothom estarà més tranquil, tothom podrà gaudir més de les festes i hi ha aquesta part de participació ciutadana que també potser hi ha algú que li fa il·lusió especial participar. Dir-vos que hem calculat que necessitaríem entre 45-50, perquè sí que les cercaviles i tots aquells balls de gegants, 10-12 persones farien falta, en el campionat de truc podem dues o tres passaríem, però bueno, estem parlant d'una cinquantena de col·laboradors. La idea és identificar-los, encara estem pensant a veure com, amb una samarreta, un folar, no sé, veurem a veure com, però sí, la gent els podrà identificar i en tot cas abans de festes, bueno, potser us direm com n'hi han identificats. Bueno, vull dir que mirem que sigui algú que no pot dir, jo soc, bueno, no sé, igual si podem posar, jo soc col·laborador, no ho sé, col·laboradora.